El Covid-19 va parar el món, va buidar els carrers de les nostres ciutats, però els ports no van parar. Mai paren. Durant la pandèmia, el sector logístic va demostrar la seva importància estratègica. Va ser el gran descobriment, el renaixer del valor del transport, dels ports, l'explicació del miracle que fa possible que les coses arriben al costat de casa. Cada dia, cada setmana, cada any. Durant la pandèmia, el món es va confinar, però la humanitat havia de veure que milers, milions de professionals de la mar i del transport continuaven en actiu, treballant en primera línia, al peu del canó, al pie del canyó. Des de l'aparició del virus a la ciutat de Wuhan, la xifra de defuncions continua augmentant, encara avui en dia. Les societats estan gestant un canvi. El món sap, com mai, que els ports, el transport i els seus professionals són essencials perquè res falte en les nostres vides. El confinament ens va fer veure, en València Port, que era el moment d'actuar per a mostrar les cares dels homes i dones que estaven aportant el millor de si mateixos perquè res parara, a un costat i a l'altre dels molls, entre els ports i les ciutats, per a demostrar que les ciutats són inseparables dels seus ports i que aquesta unió tenia més força que mai. Al peu del canó, al pie del canyó, va ser el Reclam, un projecte de València Port convertit en realitat per actuar en tres fronts: ajudar a les empreses, a les persones i donar visibilitat als professionals en temps de pandèmia. L'autoritat portuària va rebaixar les taxes portuàries en 5,6 milions d'euros i va retardar cobraments de factures per valor de 29 milions d'euros. Es va vigilar que ningú quedara arrere. Es van atendre les necessitats de les famílies i de les persones dels barris portuaris a través de l'ONG Aportem. I per a fer visible la labor dels treballadors logístics i l'esforç de la societat, utilitzàrem una tecnologia que tots tenim en la butxaca, el telèfon mòbil. Era urgent comunicar, unir totes les cares, tots els colors del port. Sol·licitàrem missatges de vídeo per als que estaven en la primera línia perquè explicaren en què consistia el seu treball. Ens van arribar 160 autogravacions on els protagonistes eren remolcadors, pràctics, policies portuaris, estibadors, camioners, agents de duana, capitans de la Marina Mercant, etc. Totes les gravacions les llançàrem a través de les xarxes socials. Primer van ser testimoniatges valencians, però els videoselfies van tindre acceptació i rèplica internacional. Hola, soy Emma Castaño, soy Policía Nacional y estoy destinada en el puesto fronterizo marítimo del puerto de Valencia. Hola, yo soy María, estibadora en el puerto de Valencia y como veis, aquí el ritmo no para, 24 horas. Soy Manuel Menéndez, trabajo en prácticos en el puerto de Valencia. Estamos un poco preocupados por esta situación. Somos dos amarradoras de aquí del puerto de Valencia. Yo me llamo Maite Romo Collada. Hola, soy Giovanna Cortina, soy amarradora en el puerto de Valencia también. Anem a garantir-te l'abasteciment, ja no sols de material de primera necessitat, com pot ser l'alimentació, sinó material sanitari, material d'exportació que lamentablement no se pot fabricar en Espanya i que entra a través del port de València. El transport marítim suposa un alt percentatge del transport de mercancies i, per tant, és de vital importància per a garantir l'abastiment de la població. D'altres ports i d'altres cultures ens van enviar a València Port 100 vídeos més amb missatges de solidaritat en 14 idiomes, testimonis d'una gran diversitat de països. Olá, eu sou Luiz Fernando Garcia, CEO dos Portos do Paraná no Brasil. Aqui o trabalho continua e de maneira intensa. Hallo, guten Nachmittag. Mein Name ist Marin Hoffer und ich arbeite im Team der spezialisierten Zeitschrift Container Management. Bonjour, je m'appelle Marc Assaf, je suis responsable à la Conférence des Nations Unies sur le commerce et le développement du programme Train for Trade. Hello all, my name is Nico Mircea-Botchway and I'm an international maritime transport management consultant based in Ghana.
usually traveling around Africa and Asia. Sono Guido Grimaldi, presidente di ALIS, la più grande associazione di trasporto e logistica italiana, che oggi al cui interno abbiamo anche diversi porti importanti come quello di Valencia come soci onorari e al quale va tutta la nostra solidarietà in un momento così difficile. 大家好，我是陈信昭，西班牙福建华人华侨总商会会长。 Selam, ben Elif'e Cansu, YMR temsilinde 4. kaptanım. Els vídeos en el seu conjunt van ser una demostració de la fortalesa dels valors intangibles dels ports. Al projecte li faltava afegir la col·laboració del ciutadà de peu per a compartir la capacitat de resiliència de la societat. Vam animar la gent a fotografiar el seu entorn, els salons d'estar, el jardí, l'hospital, la finestra, el carrer. El dia a dia s'havia convertit en escenari d'imatges impensables fins a aquest moment. Els responsables de la comunicació del port s'acabaven de convertir en transportistes d'emocions d'uns corresponsals molt especials, persones, homes i dones, que estaven fent fotos del que passava en una UCI, en un supermercat, en un camió o en una grua del port. A l'autoritat portuària vam rebre més de 2.000 fotografies realitzades per unes 1.000 persones. Va ser impressionant. El Port de València es va convertir en canal de comunicació de valors solidaris, d'alegries, de sofriments, d'esperances. Va sorgir l'oportunitat per a una exposició. Un grup de periodistes gràfics va seleccionar 200 fotografies i amb elles va néixer la idea d'imatges inesborrables, una potent i emotiva mostra que va arribar a ser notícia en tota Europa i que, malgrat les restriccions, va ser visitada presencialment per 3.000 persones. Havíem aconseguit l'objectiu, fer fàcil el que resultava difícil, cohesionar la comunitat portuària de València i fer veure al país que a València hi havia un port al servei de les empreses i de les persones, de la vida. I seguim igual, perquè el Covid-19 no ha desaparegut, continua sumant dolor. Les fotografies, els vídeos, segueixen exposats en la web de València Port i en el canal de YouTube de l'autoritat portuària. Tot un compromís de València Port amb la gent, amb la seva terra, amb la terreta, amb les persones que encara pateixen. Perquè, com a València, en tots els ports seguim al peu del canó, al pie del cañón.